En aquest cas era per voluntat, la gràcia de l'MPGM del 30% és que deixa de ser voluntari i passa a ser d'obligat compliment, i el projecte, podríem dir, està encallat, però els fonaments són sòlids. El problema és que ara mateix no s'està desenvolupant la promoció i, per tant, la discussió també és amb quin preu hem de fixar aquest lloguer, no? I és cert que no és el mateix el preu que podem fixar avui que el preu que serà d'aquí quan surti la promoció, no? I, per tant, ja veurem en el moment que es faci efectiva la promoció què significa aquest per sota preus de mercat, no? Si és un 10, si és un 20% per sota. Però crec que l'estructura de l'acord crec que és molt sòlida i crec que té sentit. De fet, no ens volem quedar només en aquesta promoció, sinó en altres promocions. Però és veritat que aquí estàvem en l'àmbit de la bona voluntat, i això eren reunions i reunions i reunions. Ara tenim un MPGM, tenim una ordenança municipal que diu que això no és una reunió, que això és una obligació, i per tant el marc, començar una reunió amb un 30% ja és molt més favorable que no sense aquest 30%. Jo crec que habitatge veurem quan serem a tots els canvis i, per tant, veurem que l'habitatge es comença a mobilitzar. Hem tancat també els acords d'encarnació, vull dir que estem tancant molts acords, n'hi ha molts que estan també a punt de sortir i hi haurà nous planejaments que també esperem que ens puguin portar més habitatge. Per tant, habitatge, jo crec que avui no vull donar, però que aquests 1.000 que vam dir per l'any 25 potser queden curts ja fins i tot amb un mandat. L'altre és educació. Jo crec que educació també hem donat la volta al mitjó. Primer vam rescatar 3 bressol, després hem tornat a posar en marxa l'Institut Vallcarca. Tenim una escola de primària que ja tenim ubicació definitiva, que això ho podem anunciar, que la situarem a l'Evangèlic. Per tant, capitalitzem l'Evangèlic per tal de fer una escola de primària, que això era una cosa que portàvem perseguint durant tot el mandat i just aquesta setmana hem pogut tancar l'acord. El tercer jo crec que serà el canvi en les polítiques de medi ambient, de mobilitat, de sostenibilitat. Crec que aquí en molts àmbits som pioners, però crec que hem de poder començar a pensar de tot un districte d'escala humana, un districte sostenible, un districte pacificat, i crec que segurament podem ser el primer districte que pugui desenvolupar en la seva, entendre què vol dir un districte que es mou a 30 km/h, que està pacificat, que els recorreguts són curts, i crec que això també serà molt important i que ens ha de permetre tenir una qualitat de vida també superior.